Els nois de la torre alcen el seu pilar dins l'església de Sant Pere Apòstol i l'apropen fins a la capella que resguarda el quadre de Santa Rosalia, patrona de la vila de la qual Torredembarra n'està celebrant el dia gran. És el punt culminant de la tradicional ofrena floral que les entitats locals realitzen una vegada acaba l'ofici solemne. Un ritual que enguany ha incorporat un nou element d'interès, la balladeta dels gegants dins del temple en una edició festiva en què aquests, que compleixen 60 anys, en són protagonistes. Les festes, protocolàriament parlant, comencen amb un pregó i aquest pregó aquest any va ser càrrec dels gegants perquè fan 60 anys i va ser un pregó molt lluït. A més, també fan la seva desvetlla, que és un acte molt típic d'aquí de Torredembarra, en què els gegants es porten des del castell a la Fundació Pere Badia acompanyats de la xaranga i de molta gent que vols portar-los. Per tant, aquest any els 60 anys dels gegants han agafat molta envergadura. Ofrena floral a banda, el ritual festiu de la jornada central de la festa de Santa Rosalia apropa tot el seguici festiu de la localitat a l'entrada de l'església, amb una ballada conjunta que acull l'arribada de les autoritats a l'ofici solemne. A la sortida del mateix es repeteix una imatge similar. Els components del consistori acompanyats per l'àliga es dirigeixen a l'Ajuntament, des d'on podran contemplar la passada de lluïment del seguici festiu i la representació de balls parlants.